Desde Conselleria de Territori, Vertebració i Obres ja han finalitzat les obres de millora en el tram en el que estem. Unes obres de millora que han consistit en connectar la Ronda Sur, la Ronda Sureste de Novelda en l'Avinguda Cura González. Unes obres que han estat sobretot centrades en millorar la mobilitat de les persones i sobretot també unes obres molt centrades en millorar la seguretat tant de viandants com escolars. I és que les obres que s'han realitzat ací, l'import ha sigut voltant 200.000 euros, un poquico més de 200.000 euros, i sobretot han consistit en unir el carril o la via peatonal de la Ronda Sureste en aquesta part de la població. A més, també s'ha fet una connexió en la ciclovia per millorar, com he dit, la mobilitat de les persones i també de les bicis. Luego també s'ha ampliat, com podem veure, s'ha ampliat una vorera, s'ha fet de manera d'un fer més xafable, en una part ha sigut asfaltat i en l'altra formigó. I luego també una actuació que també li van demanar des de l'equip de govern, des de l'Ajuntament, una actuació també enfocada a que ho estem veient ara mateix, el sol pega de valent i també per a fomentar eixa futura creació d'un cinturó verd al voltant del poble, també s'ha fet una actuació de plantar d'arbres típics de la zona, com són els garrofers, una plantació que ha anat també acompanyada d'un sistema de rec per a que no passi el que ha passat sistemàticament en aquesta ciutat, que se planten les coses i després no tenen el manteniment adequat. Doncs aquesta vegada també havíem demanat i també s'ha fet. I després l'altra part fonamental, que és ja la part de l'institut o la part del Carmen Valero, una zona que per el tràfic i per la densitat de tràfic que acomet, també tots recordem la visita que vam tindre del conseller Arcadi, en el que vam estar en la zona i es va comprometre a realitzar una actuació sobretot de millora de la circulació i millora de la seguretat per als usuaris d'aquella zona. Aquesta actuació també s'ha acabat, també s'ha fet, una actuació que ha consistit sobretot en una ampliació de la vorera, s'ha fet més gran precisament per a reduir, per a que tots els vehicles que transiten per la zona reduïsquen la seva velocitat i passen d'una manera com toca en una zona tan transitada per personal escolar com és aquella, a més de la posada en marxa d'uns semàfors que porten una sol·licitud de posar-los en roig o en verd a demanda. És a dir, quan aplegues i vols creuar, li dones al botó i automàticament se te posa el semàfor en encarnat per als vehicles i en verd per als viandants, de manera que puguen creuar. Per tant, com dic, una actuació que supera àmpliament els 200.000 euros i que ha servit per articular aquesta zona molt transitada per els ciutadans de Novelda, per a millorar-la i per a que transiten en millor seguretat, i després, en l'altra part de Novelda, també centrada en la seguretat d'una zona escolar també molt transitada. Per tant, es tracten d'obres molt centrades en millorar la qualitat de vida del poble, en millorar la qualitat de vida dels ciutadans i que des de Generalitat ens han fet fent cas a l'acció de l'equip de govern.